I començaré la meva intervenció amb una frase que des del moviment LGTBI m'ha agafat prestada del moviment feminista i que espere que pot ser m'ajudi a explicar el que significa per a mi estar avui així defensant la llei per la igualtat, la llei valenciana per la igualtat de les persones LGTBI. La frase és aquella que diu que tot allò personal és polític. És una frase que sintetitza moltes coses. Tot el que fem en la nostra vida diària partix d'un posicionament polític, però també el que ens passa en la nostra vida influeix en les nostres idees i en el nostre activisme. Les persones LGTBI, lesbianes, gais, persones trans, bisexuals o intersexuals sabem del que estem parlant. Perquè totes i cadascuna de nosaltres hem viscut en algun moment o en molts moments en què hem sentit la falta d'igualtat, la discriminació o directament l'odi. Este cap de setmana compartia en les xarxes una enquesta que deia que situa la nostra joventut entre les més orgulloses de la diversitat del món. Només un 7% dels nostres joves està en contra del matrimoni igualitari. Però este cap de setmana també un grup de xics, Nacho, Miguel Ángel, Asier, Alberto i David, així a la ciutat de València, acabava en urgències de l'hospital després de ser agredits al crit de maricones mentre es dirigien a passar una nit de festa al barri de Russafa. Sé que alguna vegada des de la dreta més reaccionària s'ha posat en valor que vivim en una de les societats més orgulloses de la diversitat com a excusa per a evitar que precisament que aprovem lleis com aquesta, dient que no són necessàries. Sí, és cert, vivim en una societat avançada i oberta. Evidentment, ho és gràcies als activistes LGTBI i no a aquells que muntaven manifestacions homòfobes amb els bisbes i l'ultradreta. És cert que hem avançat, però també és cert que dia a dia les persones LGTBI continuem patint agressions, expressions d'odi o senzillament la por. Vull que les persones heterosexuals cis d'esta cambra pensen si alguna vegada han tingut por de donar-li la mà a la seva parella al carrer. Vull que intenten recordar alguna vegada que hagin analitzat l'entorn abans de donar-li un bes al seu nòvio o nòvia, a la seva parella o amic o amiga al carrer. O si alguna vegada els han descartat un lloc de treball només en mirar el seu aspecte físic que no concorda amb el que esperaven en veure el seu DNI. Són tres exemples, només tres, del que molts ens podem trobar en el dia a dia com a persones LGTBI i que ens demostren per què aquesta llei no només és necessària, sinó que és imprescindible. Però aquestes situacions no són noves. Aquesta llei era imprescindible fa 5 anys, era imprescindible fa 10 anys. I algú es preguntarà per què hem hagut d'arribar a 2018 per atendre una llei trans i que estiguem a punt de tindre una llei d'igualtat de les persones LGTBI. És molt senzill. Des de 2015 hem après una cosa, i és que quan els valencians i les valencianes expulsem l'homofòbia de les institucions, per la porta entra la igualtat. Eixa és l'única explicació. En 2016 vàrem aprovar la llei trans i avui estem a punt d'aprovar la llei valenciana de la igualtat de les persones LGTBI. Avui aprovarem totes aquelles mesures que la majoria absoluta del Partit Popular van tombar una i altra vegada quan les portàvem a aquestes corts, perquè aquesta llei contempla la necessitat d'una educació inclusiva i la lluita contra l'assetjament. Aquesta llei inclou a les persones LGTBI de la tercera edat i la necessitat de mantenir viva la memòria històrica de totes les persones LGTBI, aquells que el règim de Franco perseguia com a vagos i maleantes. Aquesta llei contempla mesures per a l'atenció a la diversitat en l'àmbit sanitari. Aquesta llei abraça totes les realitats LGTBI, també aquelles que solen quedar oblidades, com les persones amb variacions intersexuals o amb diferències de desenvolupament sexual. I una cosa molt important, aquesta llei ha nascut de la participació de les entitats i experts en matèria LGTBI i també és una llei que consolida la participació ciutadana per a impulsar les polítiques de diversitat. Per això, més que una llei per a les persones LGTBI, és una llei amb les persones LGTBI. Aquesta llei és com el moviment LGTBI, mirant al futur, sempre mirant al futur, però fent-ho sempre des de la memòria. Perquè el nostre moviment és obert i generós, però també sabem d'on venim. I no venim de les grans multinacionals de l'orgull. Venim de la dignitat de Stonewall. Venim de les pedres de qui ja no pot més. Venim de la indignació de Sílvia Rivera. Venim de la solidaritat dels temps del SIDA. Venim de la resistència dels nostres majors, que acabaven en presó després de ser perseguits per la dictadura. Venim de la tristesa de les vides truncades, de tantes vides truncades, però també venim de l'alegria des que, a pesar de tots, van tirar endavant. I els diré una cosa. Si les grans multinacionals volen ajudar a la nostra causa, que porten les carrosses a Brasil,
que porten escarrosses a Brasil i que deixin de donar suport a homòfobs com Bolsonaro que amenacen a tot el nostre col·lectiu. Senyories, esta és una llei important. Saben que en molts llocs del món a les lleis li posen el nom de les persones que les han impulsat. Pot ser és més conegut que en altres llocs del món. Li posen a les lleis el nom de casos que han influït o que han sensibilitzat especialment a l'opinió pública. A Xile la llei LGTBI es diu la llei Zamudio. Daniel Zamudio va ser un xic que va ser torturat i assassinat per un grup de neonazis quan només tenia 24 anys. Per tot això, i tot i que esta llei té un nom ben bonico, també podria dur el nom de tantes i tantes persones que han lluitat per la igualtat i tantes persones que han patit l'odi. Esta és la llei Melo, també és la llei Lisa da Silva, és la llei Margarida Borràs, és la llei de CAI, és la llei de tots i cadascun dels activistes que avui ens acompanyen així, és la llei de tots i cadascun dels activistes que ja no estan amb nosaltres, és la llei dels activistes que treballen des de les institucions per tirar endavant lleis com aquesta i també des que estan lluitant al carrer contra les injustícies. Deia al principi de la meva intervenció que tot allò personal és polític. I avui com a persona i com a polític puc dir que estic ben content, molt content que aquesta llei vagi a aprovar-se. Gràcies a tots els diputats i diputades que han treballat en la comissió per tirar endavant aquesta llei. Gràcies a totes les entitats que heu col·laborat, que heu treballat, que heu redactat aquesta llei. Gràcies Mònica, gràcies Alberto, gràcies José i a tot el vostre equip per haver fet una llei tan necessària, tan important i fer-ho amb tant de carinyo. I per acabar, no trobo millor manera de fer-ho que en les paraules d'un poeta, silenciat a tirs per aquells que odiaven la diversitat. Tú nunca entenderás lo que te quiero porque duermes en mí y estás dormido. Yo te oculto llorando, perseguido por una voz de penetrante acero. Seguim lluitant per a que mai més ningú hagi d'amagar qui és ni com se sent. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Ferri. Serà ara la diputada...